Sí, sí. Bé, avui que comença la primavera és el Dia Mundial de la Poesia i he vingut acompanyada de 4 alumnes dels cursos de català de nivell bàsic que ens llegiran el poema que aquest any han triat la Institució de les Lletres Catalanes i la Federació Catalana d'Associacions i Clubs UNESCO per celebrar aquest dia. En aquesta 16a edició, el poema escollit és el poema Tant si baixes la vista vers La Immunda, de Francesc Vicent Garcia, conegut com el rector de Vallfogona, de qui enguany celebrem els 400 anys de la seva mort. Garcia fou un poeta i capellà tortosí que conreà la poesia d'estil barroc i satíric. Una mostra d'això és el sonet que avui llegirem, que ha estat traduït a 22 llengües, entre les quals hi ha les altres llengües oficials de Catalunya, el castellà i l'aranès, i les més parlades al país. Primer el llegirem en català, concretament en llegirem una adaptació al català actual que n'ha fet un altre poeta, Josep Pedrals, i després en llegirem la traducció al castellà i a l'amazic, que és una llengua que es parla al Magrib, principalment al Marroc i a Algèria. Finalment, tenim un poeta entre nosaltres que ens llegirà un dels seus octasíl·labs. Els escoltem. Hola, bon dia, soc la Marisa, soy uruguayana. Us llegiré el poema en català. Tant si baixes la vista vers la immunda gruta de l'univers, al verd de pena, on mai no s'ha vingut la llum serena, amb les tenebres de la nit profunda, com si mires al cel on claror abunda, seguint dels signes la daurada vena, o en la gran bola de fogueres plena, busques els fonaments on tot s'esfunda, tant si te'n vas cap a la terra freda, que un pàl·lid sol amb rais escassos mira, o cap al camp que l'equinocci abraça, si entres en mar tempestuosa o queda, o si estàs en terra assossegat o amb ira, sempre, fidel lector, seràs un ase. Molt bé, gràcies, Marisa. El llegirem ara en amazic. Hola, bon dia, je soc la Husnia, soc del Maroc et us llegiré le poème en amazic. أمات مقلد سير تمويلي أمات مقلد سير تمويلي إفري لوين يزدي ويليف يجران ديج تياس نيد إديج أورجين تو يتفاد أمات مقلد سي جني ديج تو يتفوك تدفرد ستمويلي زوران موري نية جيجون تمسي تتنا ديدي الله سيي في سكاك رايلان أمات ديدي روكا صماد إيه تتولي تفوكت إذن زرن يولوان ني أكالي زيلين سوداوين تفوكت ما تدفت سليل يروين ني تقيمد ما تقيمد دي ثموار ترفدني ترسيد تسجيد كسنين ديول أي ما يري. Moltes gràcies, Hòsnia. I ara també el llegirem en castellà. Hola, bon dia. Soc la Chus y llegiré el poema en castellà. Tanto si bajas la vista hacia la inmunda gruta del universo, albergue de pena, donde jamás se avino a la luz serena, con las tinieblas de la noche profunda. O mirando el cielo, donde la luz abunda, sigues con los signos la dorada vena, o en la colosal bola de hogueras llena. Buscas la base donde todo se funda. Tanto si partes hacia la tierra helada, que un débil sol con rayos escasos mira, o al campo que el equinoccio abrasa recio. Si entras en mar desventuosa, o abonanzada, o estás en tierra, sosegado o con ira, siempre devoto lector, seràs un necio. Moltes gràcies, Xus. I bé, i finalment el Gilberto ens llegirà una de les seves creacions, un poema propi. Endavant. Yo soy el Gilberto, soy cubano. El meu poema es en castellano y es titula Muchacha de lenta sombra. Suelto una palabra, huye, entre balaustres y rejas. La hice frase con las quejas de donde tu cuerpo fluye. Si la gritas, se diluye. Es palabra fiel, te nombra. Esta frase no me asombra, nacida desde otra tarde. Suelta en tus labios
y no arde, muchacha de lenta sombra. Lengua ardiente, luz, semilla del amor en franca vela, al despreciar la candela con el fuego que te humilla. Derrama el pabilo y brilla, riega lumbre por la alfombra del alma seca, renombra el lugar más escondido y deja tu cuerpo tendido, muchacha de lenta sombra. Moltes gràcies, Gilberto, moltes gràcies a tots per participar en aquest dia i llegir els poemes en català, en castellà, en amazic i bé, per celebrar aquest dia i el començament de la primavera.